La unitat d'atenció i valoració afectats per terrorisme es crea perquè la gent té uns drets que no coneix i ningú l'informa. Tens drets, malauradament, quan ets víctima d'un atemptat, de temàtica laboral, de temàtica penal, de personació, de temàtica jurídica, de temàtica psicològica, d'ajuts, però per això primer has de saber que ets víctima, o com a mínim fer els passos i els tràmits per començar a demostrar-ho. La unitat realitza accions de localitzacions proactives mitjançant medis de comunicació o a través de l'Ajuntament de Barcelona, amb el qual hem firmat un conveni per realitzar accions de localització i assessorament a les víctimes. A tothom que localitzem li expliquem aquesta qüestió i, evidentment, una de les tasques de l'entitat, de la unitat, és acompanyar en tot el que calgui. Una tasca conjunta integral, que diem nosaltres. Unitat d'atenció i valoració afectats per terrorisme, bona tarda. Hem d'entendre que les seqüeles psicològiques no en tenen de plaços i pot ser que el primer mes no succeeixi res, el tercer mes tampoc i el primer any tampoc, però pot ser que passats els anys torni a renéixer tota aquella simptomatologia que després pot resultar fins i tot invalidant.